llibertat! Humana i organitzat! Mireu que s'han trobat! Humana i organitzat! Mireu que s'han trobat! Humana i organitzat! Mireu que s'han trobat! Humana i organitzat! Que la solidaritat és la nostra millor arma no és només un eslògan. Aquesta setmana ho han demostrat. Ens hem organitzat, ens hem mobilitzat, hem cregut, hem lluitat i hem guanyat. Gràcies a totes, el Carles ja és a casa. Són masses ja les encausades per defensar la llibertat d'expressió i participar en les manifestacions per la llibertat del Pablo Hasél. El William continua en presó preventiva a Vians i dos nois a Granada. I ahir vam tornar a veure imatges de brutalitat policial a Terrassa. Hem exigit la posada en llibertat d'en Carles i hem aconseguit que no quedés aïllat de tota la seva xarxa. Avui estem aquí per celebrar-ho, però també per exigir l'absolució del Carles i la llibertat de totes les represaliades. Protegim i tinguem cura de totes nosaltres. Necessitem més que mai enfortir el suport popular per no deixar passar mai més tanta repressió. Per la llibertat de Pablo Hasél, pel Carles i per totes les represaliades. Ànims, cures i lluita. No faran callar les nostres veus. Si sumem amb força i alegries, juntes som imparables.